Hola a tots i totes, com esteu? Jo molt contenta perquè ho hem tornat a fer. Tot i les circumstàncies, hem tornat a demostrar que Reus és una ciutat solidària. Gràcies a la Unió i a un objectiu comú, com és el d'erradicar el càncer, les dones hem tornat a convertir el maig en un mes especial, el nostre mes, el mes de la cursa de la dona de Reus. Perquè enguany encara teníem un repte més difícil, fer possible una cursa de la dona confinada. Però aquí està el resultat, i és que la cursa de la dona de Reus 2020 ha batut tots els rècords, amb un total de 18.410 euros recaptats. Una iniciativa que organitza des de fa 8 anys la Regidoria d'Esports de l'Ajuntament de Reus, juntament amb Reus Esport i Lleure. Escoltem la valoració que en fan de la mà del regidor d'Esports de l'Ajuntament de Reus, en Pep Cuerva. La cursa de la dona té tres grans característiques. Les tres s'han complert, o almenys és el que creiem. Una és el fer esport, que tot i la situació que estem vivint i que ens pensàvem que només es podia fer des de casa, al final ho hem pogut fer des del carrer també, les franges horàries permeses s'ha fet. L'altra és la solidaritat, un cop més les dones de Reus i del voltant doncs, heu pogut demostrar la solidaritat que hi ha, no?, en aquesta cursa. I després hi ha la sororitat, que també s'ha pogut... No s'ha pogut demostrar com els altres anys, ja que no us heu pogut reunir totes a la plaça Llibertat i arrencar totes juntes la cursa, però s'ha vist, no?, que des de casa o des del carrer també heu pogut demostrar la força que teniu i bueno, esperem que l'any que ve pues, també ho pugueu demostrar i ho puguem demostrar tots des del carrer. Uns diners que, com ja és habitual, es destinen als serveis mèdics de casa nostra, als nostres sanitaris. Enguany, el Servei d'Epidemiologia i Prevenció del Càncer de l'Hospital Universitari Sant Joan de Reus, conegut com l'antiga FUNCA, sempre receptora d'aquesta iniciativa solidària. Escoltem a una de les seves metgesses d'aquest servei, la Francina Saladier. El camp que ens interessa més avançar és amb el tema de magnitud i distribució geogràfica d'aquesta malaltia dintre de el que serien les comarques de Tarragona. Llavors, doncs, fer estudis molt més precisos amb el que seria incidència de càncer, de diferents tipus de càncers per municipis o per geolocalització, doncs és una de les tasques on ens interessa més créixer per anar molt més al detall i poder veure com afecten diferents factors en aquesta malaltia. I és que el càncer no entén ni de fases ni de desescalada i, per desgràcia, és un mal molt comú. És aquest un dels motius de l'èxit any rere any de la cursa de la dona de Reus? Li preguntarem a l'Ester García, tècnica de Reus Esport i Lleure i responsable de la cursa de la dona de Reus. Benvinguda, Ester. Hola, Berta, benvinguda. Encantada d'estar aquí amb vosaltres. Doncs sí, malauradament el càncer és una malaltia que no para i això fa que nosaltres com a organització i com a regidoria creiem que la cursa de la dona no ha de parar, no s'ha d'aturar i ha de seguir fent-se, no? Inclús és el que has dit tu anteriorment, les dones apunten al maig per poder fer la cursa de la dona i està consolidat. És un tema que no pot parar. Ester, a més, una cursa que involucra a molta gent i que hi ha una feina darrere de la qual potser no en som prou conscients, no? Totes les organitzacions d'events esportius que desenvolupem durant l'any porten una feina darrere, no? Però el que canvia el fet de la cursa de la dona és que, en essència, és molt humana, no? És una cursa solidària que et fa treballar molt a gust. Hi ha una xarxa de comunicació molt important entre tots els col·laboradors, entre totes les dones participants, i això fa que sigui molt més fàcil poder-hi treballar. De fet, des d'aquí vull agrair a tots els col·laboradors la seva aportació, que gràcies a ells han fet possible, no?, que es pugui tirar endavant aquesta cursa de la dona, i com no, tot l'equip humà de Reus Esport i Lleure que ha fet possible que aquest engranatge es faci i tiri endavant la cursa de la dona. Suposo, però, que l'organització no ha estat igual, Ester, a la d'anys anteriors, no? Què ha canviat en aquesta nova edició que recordem que la tenim confinada? Sí, la tenim confinada, però, de fet, la cursa de la dona sempre ens dona alegries i ganes de tirar endavant, no? Esperàvem una participació entre 500 i 1.000 participants i al final ha sigut tot un èxit, no? L'organització estava preparada per poder arribar a les 2.500 i, com tu has dit, no? Les 1.825 són alegries. Crec que és un èxit comú, no? És un èxit que s'ha adquirit gràcies al compromís de totes les participants, al compromís de tots els col·laboradors i al compromís de l'organització. Abans d'acomiadar-te, Ester, què significa per tu aquesta cursa com a dona? Perquè tinc entès que també hi has participat enguany.
Sí, enguany he pogut participar i vaig fer 9 quilòmetres. És un orgull poder participar a nivell intern, no? I poder viure-ho des de primera mà, totes les emocions que es viuen. És un orgull com a dona el fet de poder-hi ser i poder portar, encara que sigui una aportació molt petitota, per una gran causa. És un orgull disfrutar totes les emocions, com t'he dit, durant els previs, a l'inici, durant la cursa i ara al post, al final, no? Donar-te en compte que realment encara existeix aquesta solidaritat i que podem tirar endavant events com aquest tipus i, bueno, esperar el 2021, poder disfrutar de la cursa de la dona Reus a la plaça Llibertat de Reus, fer una gran festa entre totes i, com no, fer ciutat. Espero que així sigui, Esther. Moltes gràcies pel teu testimoni i també per la teva feina. Gràcies a vosaltres. I la regidoria d'Esports de l'Ajuntament de Reus i Reus Esport i Lleure no han volgut oblidar tampoc el caràcter més esportiu de la cursa i és per aquest motiu que ha animat a totes les dones a fer 30 minuts d'exercici a casa o en els espais permesos per les autoritats sanitàries. Aquest ha estat el resultat. Quin munt de fotografies ens han enviat aquestes dones, les nostres protagonistes. I una de les empreses que fa possible any rere any la cursa de la dona és 13 Esports, encarregada de les inscripcions, dorsals i cronometratge en una cursa habitual, però que enguany, tot i el confinament, també ha estat plena d'anècdotes. En parlem amb l'Anna Bravo, gerent de 13 Esports. Benvinguda, Anna. Hola, gràcies. Una cursa que sempre ha estat especial per a vosaltres, però que enguany recordareu especialment, no, Anna? Doncs sí, aquesta 8a edició ha estat molt complexa i difícil de gestionar, molt més que l'anterior edició, degut al moment en què estem passant del Covid. Tenim una xifra important d'inscrites, però el curiós és el fet de fer un esdeveniment confinat, doncs això ens ha permès que la cursa de la dona traspassés fronteres. En veiem un exemple, Anna? Sí, i tant. Hola, em dic Marc García, faig aquest vídeo des de Messina, a Sicília. És una ciutat que és molt coneguda per al seu estret i, a més, perquè també és la ciutat més propera a la bota d'Itàlia. I res, faig un vídeo bloquejada des d'aquesta ciutat, per això no he evitat que m'apunti a la cursa de la dona, que crec que és una iniciativa molt important i jo ho faig com un homenatge a la meva tieta que ha passat per aquesta malaltia. Molts petons des d'aquesta ciutat i espero veure'ns molt aviat. Comencem la mitja hora d'exercici físic.
Com la mare Anna, també altres dones del Baix Camp. D'on ha estat la procedència més curiosa de les inscrites? Sí, doncs mira, hem tingut inscripcions exactament de 103 poblacions i ciutats diferents. Moltes del Baix Camp, però cal destacar inscripcions fetes des d'Anglaterra, Itàlia, com hem sentit, i després ciutats com Madrid, Barcelona, València i Sevilla, entre d'altres que han aportat el seu granet d'arena a la cursa de la dona d'enguany. Recordem, si no m'equivoco, 1.826 inscrites i m'encuriosix molt saber com us ho heu fet, no? en aquests casos per fer l'entrega de les samarretes, perquè recordem que enguany amb la inscripció les participants rebien les samarretes a domicili. Moltes anècdotes, em suposo. Doncs sí, mira, quan Reus Esport i Lleure ens va proposar la idea de fer la cursa de manera virtual, ens vam posar ràpidament a treballar i vam preparar un equip de persones per poder fer la tasca més difícil, que era el repartiment de les samarretes. Hem de reconèixer que no esperàvem tanta participació i al final ha costat moltíssim el repartiment, però hem aconseguit arribar al 90% de les inscrites abans del dia de la cursa. I sí, anècdotes moltes, però em quedo amb la mostra d'agraïment rebuda per part de la nostra feina i sobretot ha estat una feina dura, però molt agraïda, molt contents. I potser les que estan una mica inquietes perquè es van inscriure un pèl més tard, rebran igualment aquesta samarreta a casa al llarg d'aquestes setmanes? Sí, i tant, i tant. La dificultat amb el transport, per la situació que estem vivint actualment, ha fet que alguna de les samarretes arribessin més tard del previst. Però, sobretot, les que es van inscriure a última hora han sigut el problema. A hores d'ara tenim totes les samarretes a Reus, i ja en un procés de repartiment. Creiem que en un parell de dies podrem donar per finalitzada la cursa de la dona de Reus 2020 i el repartiment de les samarretes. I per últim, Anna, ja per fer una valoració, què creus que ha estat el més positiu de tot plegat? Doncs per nosaltres, per Reus Esports, poder col·laborar cada any rere any amb aquesta activitat solidària és molt important. I veure que, malgrat tots els problemes actuals que hi ha, doncs la gent és agraïda i, sobretot, molt solidària. Doncs moltíssimes gràcies, Anna, i també pel treball que ha fet Reus Esports, no solament en aquesta edició, sinó en totes les edicions anteriors. Molt bé, gràcies, Berta, per la visitada. No queda cap dubte que la regidoria d'Esports de l'Ajuntament de Reus, Reus Esport i Lleure i Reus Esports han fet una gran labor en aquesta entrega i amb aquest recull de fotografies queda demostrat definitivament. Unes samarretes que es van poder realitzar gràcies al suport d'Aigües de Reus. Ho veiem. I amb aquest recull de les nostres protagonistes posem el punt i final a aquest especial Cursa de la Dona de Reus 2020. Ens veiem l'any vinent. No hi falteu. Salut i esport.